Hola, bon dia. Esta és una nova secció que anem a començar, que es diu La història de Xixona al balcó. Es trata de comentar edificis i fets que des del balcó de casa puc veure. El primer capítol anem a dedicar-lo al Cabers de Santa Bàrbara. El Cabers de Santa Bàrbara és un xicotet turó que es troba a uns 480 metres sobre el nivell del mar i està al sud-est de la població de Xixona. Està en un punt estratègic perquè, per exemple, en la zona est està completament rodejat inicialment per el riu Coscó i a uns 50 metres al sud-est s'ajunta amb el riu de la Torre. En canvi, per la part oest permetís tindre uns camps de cultiu. És un punt estratègic perquè permetís controlar tota el que és l'entrada de la zona de costa cap a l'interior i també des d'ell podem controlar l'accés al que és la Carrasqueta. En el Cabers de Santa Bàrbara van passar inicialment la civilització ibèrica i tenim també una ermita cristiana que analitzarem en altres vídeos. Jo em quede a casa. Esta és la millor forma de guanyar esta guerra.